paret volia una casa per se casar amb la Françoise. Volia que sigués de rocs, qui posessin pels blocs, que sol davant de la façada li fessin una portalada gornida de ferros forjats amb vidres fumats. Paret volia un primer estatge amb una cambra pel mainatge i finestres amb el balcó per mirar el canigó. Que sol darrere de la casa hi hagués un hort per la Françoise i que el davall sigui prou gros per posar les otors. Paret era escrit al xumatge i com li restava coratge pensava que d'un cop de pot li cauria el gros lot. Per això mudat cada diumenge tornava a prendre sa revenja fent cua al cafè dels dos galls per alinyar tres cavalls. Paret amb el cor gros com una casa. Paret pagava la Françoise, la minyoneta del guixet que remassava el bitllet. Paret volia que la casa sigués guapa com la Françoise, volia que sigués de rocs qui posessin pels blocs. Paret.